L'Associació Oncològica Doctor Amadeu Pelegrí ha lliurat un xec de 4.000 euros a la Unitat d'Oncologia de la Xarxa Sanitària i Social Santa Tecla de Tarragona pel seu estudi ABACU destinat a avaluar l'impacte dels efectes secundaris de la quimioteràpia en pacients oncològics. Nosaltres dedicarem l'ajut d'aquest any perquè l'Associació Oncològica Doctor Amadeu Pelegrí ja ens va fer una donació l'any passat que vam dedicar a comprar material de laboratori per fer un estudi de biologia molecular en càncer de còlon. Aquest any el dedicarem a un estudi amb unes característiques diferents. Se tracta de fer un estudi per avaluar l'impacte que tenen els efectes secundaris de la quimioteràpia en la qualitat de vida dels pacients. Segons el doctor Valentí, conèixer l'opinió del pacient serveix per tenir un coneixement sobre els medicaments de quimioteràpia molt més fonamentat, ja que normalment només es valora a través d'un punt de vista mèdic i poques vegades es pregunta als pacients quina és la seva opinió. L'objectiu d'aquest projecte, que es farà a partir d'enquestes realitzades als mateixos pacients, als seus cuidadors i públic general, és buscar el just equilibri entre el temps de supervivència i la qualitat de vida del pacient durant el tractament. D'altra banda, l'Associació Oncològica Amadeu Pelegrí ha donat també un xec de 4.000 euros al grup JCAM. Amb una anàlisi genètica poder precisar si hi ha càncers de mama amb un millor pronòstic que puguin tractar-se amb tractaments oncològics que no incloguin la quimioteràpia per tal de poder-se estalviar els efectes secundaris d'aquest tractament. De tota manera, la doctora Pérez assenyala que la millor arma per aconseguir l'èxit en la cura de la malaltia segueix sent el diagnòstic precoç i destaca que poder determinar la malaltia a temps continua sent el millor tractament.